Les actuals bombetes fan llum sobretot a les façanes i els carrers es queden foscos. Les llums instal·lades recentment en el carrer Major són més eficients perquè concentren la llum cap a terra, amb menys potència que les d'ara. També cal dir que aquestes llums no atrauen els insectes. Anirem canviant totes les llums perquè els carrers estiguen ben il·luminats. Durant la propera legislatura renovarem tota la flota municipal de vehicles perquè no contaminen. Ens passarem al vehicle elèctric, amb la qual cosa millorarem l'aire del nostre poble i baixarem les despeses en combustibles fòssils.